Aquest any sí que podem dir que l'any que tenim més equips del club. Tenim 23, tenim Comeda, que l'any passat no hi havia, tenim tots els homes i totes les categories, molts equips doblats, triplicats, a la vista que ho ha triplicat, és molt espectacular. Jo sí que vull explicar una anècdota, que som tots aquí, clar, si no ens importa ningú. Aquest grup es va fundar l'any 99 i ens vam ajuntar 5 amics en una taula. Pedro González, el Jaume Soler, el Joan Magués, el Jesús González i jo mateix. I el Maria Quart, que és la persona que ens va ajudar amb el club, tenia 23 anets i clar, havíem de ser 10 persones per fer la junta i no eren 10 persones. I llavors ara que cadascú va començar a tocar allò que es diu sempre, amigos i familiares. El meu germà petit és el fundador del club, el Gerard Pérez, el Gerard Navarra, el José... Clar, això dona una mica... Vull que ho entengueu perquè el començament de tot plegat va ser això. Per què tenen això? Una colla d'amics en una taula pensant que bueno, anem a muntar un club, a veure què passa, anem a assumir les categories grandes, a veure si d'aquí un any podem federar un equip, un sènior, i ara estem aquí. 18 anys després estem aquí. I no volem parar, evidentment, però volem seguir creixent i volem seguir. Jo, com a president, el que sí que vull sobretot és agrair-vos la confiança que em feu per portar els vostres fills a nosaltres. Perquè ho intentem, no sé si ho aconseguim, però ho intentem, marcar una línia molt clara de les persones amb valors de l'esport, la cultura de l'esport, saber perdre, però sobretot saber guanyar, evitar conflictes, ser educat amb l'àrbitre. Hem intentat, hem col·laborat amb el programa de l'Estat Català amb aquest esport i és el que hi estem en formació contínua amb els nostres entrenadors. I això és el que ens motiva a seguir endavant, a seguir creixent, i continuar amb aquesta feina que realment ens fa sentir molt orgullosos i que jo volia donar les gràcies i un fort aplaudiment per donar-les.